Cristian García va arribar al Terrassa Futbol Club la temporada 2016-2017 procedent del Tenerife. Va ser una aposta personal de Jordi Cuesta que buscava rellençar el club amb aquest fitxatge mediàtic i carismàtic en èpoques passades de l'entitat. Cristian abandonava així el futbol professional per formar part de la plantilla terrassista tercera, compaginant el càrrec de jugador i de director esportiu. Per una greu lesió de genoll, el gener del 2017 l'aparta definitivament dels terrenys de joc. Tot i així, va ser una temporada més que notable. L'equip, amb Agustín Vacas a la banqueta, es classifica per al play-off, però l'Ontinyent el deixa fora a la primera eliminatòria. La següent temporada, Cristian segueix en la planificació esportiva, però debuta com a entrenador. Tot i que l'objectiu no passava pel play-off, el Terrassa repeteix la promoció. Després de superar el Mar Menor, el Compostela l'aparta de l'ascens en la segona eliminatòria. Després de dos play-offs consecutius, aquesta temporada havia de ser la de l'ascens definitiu a segona B. El Consell d'Administració fa un esforç econòmic i fitxa jugadors contrastats de tercera i amb experiència en categories superiors. L'inici de la Lliga va ser irregular, però 14 jornades consecutives sense perdre semblava catapultar de nou l'equip a les quatre primeres places. La derrota al Narcís Sala contra el Sant Andreu, però, va ser un punt d'inflexió. El Terrassa no aconsegueix refer-se i encadena tot un seguit de partits sense guanyar. Algunes de les derrotes van ser molt sonades, com les patides a l'Olímpic contra els últims classificats, Martinenc i Sant Boià, que dinamiten qualsevol opció de play-off. Diumenge l'equip tancarà la Lliga visitant la Pobla de Mafumet, molt lluny de les expectatives creades a principi de temporada.